Bueno, allò que deia per fer bullir l'olla, ell el que fos, sabia treballar, vivia amb el dia, i a vegades les coses anaven molt bé, i altres que les passaven molt magres. Vull dir que quan les coses anaven molt bé, com que era molt generós i vivia molt al dia, doncs vale bé, i després anaven les coses malament, doncs mira, jo em vaig posar a treballar que tenia 15 anys, i el meu germà amb 13, perquè va ser l'època aquesta dolenta, però no passava res, i després venien temps millors. El que passa que, clar, després es va posar malalt bastant jove, es va jubilar abans del 65. Va tenir una època molt dolenta i jo pensava, esclar, com que ve d'una època que no hi havia, de petits passaven pulmonies i després els camps de concentració, em sembla que en devien passar la tira. Era un gran fumador d'abans, que deia que no se'n passava el fum els d'abans, de puros, diguéssim. I no va deixar de fumar mai. No, mai. El dia quan va deixar de fumar jo dic, mai malament, mama, papa ja està fotut. Ja si no fuma puros, vol dir que ja s'està despedint. I va estar bastant temps malalt, ho va passar molt malament, pobret. I mira, però va deixar un bon record.